Cuidado, Buenos días. Una de las consecuencias de la crisis económica es sin duda el drama de los desahucios. Miles de familias en España no han podido hacer frente a sus hipotecas y han perdido sus viviendas. Esta semana una persona se ha suicidado, una más, cuando iba a ser desahuciada. ¿Por qué hacen esto si no somos delincuentes? ¡Está en nuestra casa! Este desahucio lo vamos a parar. Este desahucio lo vamos a parar. La plataforma de afectados por la hipoteca ha conseguido paralizar el desahucio de una familia que se iba a ejecutar esta mañana. Aquí no pasa ningún. No pasa ningún. No pasa ningún. Hemos conseguido suspender el desahucio, así que felicidades a todo el mundo. Fins que no tinguem aquí el president de l'entitat, que entenem que ell sí que tindrà capacitat de decisió, nosaltres no marxem. Ada ha sido la cara de una realidad que empieza a traspasar las fronteras de la calle. El Congreso le abrió ayer sus puertas, también al representante de la banca. Les aseguro que no le he tirado un zapato a este señor porque creía que era importante quedarme aquí para decirles lo que les estoy diciendo. Pero este señor és un criminal. Estem parlant d'habitatge, però també estem parlant de sanitat, d'educació, de cultura. Els drets fonamentals no es negocien! No es negocien! Si ellos consideran que tienen algo que aportar y dicen además representar al pueblo, pues la mejor forma de representar al pueblo es presentarse a las elecciones y conseguirlo con votos. Massiva resposta a la presentació de la plataforma Guanyem Barcelona, liderada per l'activista Ada Colau, amb la que vol presentar-se a les properes eleccions municipals. La sensació és que realment la gent està dient juntem-nos, perquè si no acabaran amb nosaltres. Tenim més poder del que ens han fet creure. Ens estem demostrant que podem aconseguir coses que semblaven impossibles. Esto que estáis haciendo aquí esta tarde, yo le llamo sumar. Que tenemos que echarlo, que somos muchos más, la gente desgraciada y la gente que nos quedamos sin casa, sin trabajo, sin dinero, sin hijos, porque se van. Som la gent normal, som la gent senzilla, que parlem amb els nostres veïns cada dia, que a diferència dels polítics professionals agafem el transport públic cada dia, que tenim feines precàries cada dia i que veiem el que hi ha cada dia. No oblidem mai qui som i per què estem aquí. No oblidem mai i no deixem de ser qui som. Gràcies. Vale, bueno, pero esto es Barceló, la N, ¿no? Ah, es el palito de la A. I que aquí desapareix d'una manera determinada, que la marca, que el concepte, i no tant el disseny, l'estètica, sinó tot el que baixi, ha de transmetre a la ciutadania això, perquè és essencial. No? No, abans hauríem de parlar ara com si... La llenya? Vols que vingui a buscar la llenya? A nivell d'organització de prendre una decisió sobre el naming. Vols que et vingui a buscar la llenya, de veritat? Això que transmeto no és de la gent activista,
no em diran, això és el que jo he viscut a la PA. O sigui, sempre ho explico, la principal dificultat que teniu quan vam començar la PA és que la gent es pensava que les coses no podien ser d'una altra manera i per tant estaven sentenciats. En el moment en què la PA va trencar això i es va veure que hi havia petites victòries que feien pensar que eren possibles grans victòries, va començar una revolució. La revolució de la PA, que ha sigut autènticament una revolució que li ha canviat la vida literalment de cap a peus a milers de persones. Però és aquesta idea, no?, de guanyar la teva vida, guanyar l'alternativa, guanyar la idea que això pot ser d'una altra manera. O sigui, és guanyar en un sentit molt més profund que unes eleccions. I això està en l'ambient ara mateix moltíssim, moltíssim. O sigui, la gent està farta de perdre, està farta de que no es compti amb ella, està farta de no pintar res, saps? No. Durant totes aquestes dècades de despolitització s'ha gestat en tots nosaltres, i no hi ha un dins o un a fora, vull dir, a mi mateixa em passa, s'ha gestat una desconfiança cap al món de la política institucional, no? I com que qui es fica a la política institucional ho fa o per vanitat o per buscar diners i és una cosa com bruta, com que ja només apropar-t'hi, encara que siguis bona persona, ja t'has empastifat, no? Ja ha caído, ja se ha metido en política, no? Aquesta frase que la sents tant, no? I que a mi me la diuen per Twitter i que intento no fer-hi cas perquè no m'ho crec, però que costa, no? I que a vegades t'afecta i a mi m'afecta. I jo mateixa, sense sentir-me culpable, però a vegades em trobo com sospitant de mi mateixa, no? Perquè m'he ficat en política. És com una cosa una mica, no m'estic explicant molt bé, però és una mica esquizofrènic, no? És com una mica... Jo soc partidari de que les empreses no puguin finançar de cap manera, ni legalment ni il·legalment, l'activitat política. Després de la campanya, si hem guanyat, ja tindrem els diners. I si no hem guanyat, continuarem lluitant sense diners, com ho hem fet sempre. És molt important articular aquests espais de decisió als quals s'hagi de sotmetre els representants. Jo estic d'acord amb les assemblees de barri, però no poden ser un únic mecanisme, perquè hi ha molta gent que no pot participar en una assemblea de barri. La meva mare no pot participar en una assemblea de barri perquè a les 8 de treballar, ha de fer la compra, ha de fer el sopar i tens per cuidar. La idea és que volem crear realment un espai nou on la gent ens barregem i intentem fer la política d'una altra manera. No, amb això li hem dit confluència. Però clar, ara es tracta de concretar la confluència. I s'ha de parlar de diners, s'ha de parlar de llistes, s'ha de concretar moltes coses que no podem no concretar. Aleshores, clar, sabem que no volem la sopa de sigles, el repartiment entre partits i tal, però aleshores com ho fem? Ada Colau, bon dia i benvinguda. Una de les crítiques que sovint es fa a l'esquerra és la fragmentació. Quina és la proposta de Guanyem perquè això no passi, perquè entenc que vostès pretenen aglutinar el màxim de gent al voltant de la seva idea? No pot ser que ja estiguem dividits o que hi hagi molta gent que no voti encara que pensi el mateix o que hi hagi moltes opcions que estan d'acord en aquests mínims i vagin per separat. Amb aquesta idea és amb el que una plataforma ciutadana, que no són ni unes sigles ni unes altres, presentem Guanyem Barcelona no com una marca electoral més per anar a competir, sinó com una proposta on juntar forces de manera generosa i valenta per poder guanyar l'Ajuntament de Barcelona i guanyar la ciutat per la ciudadanía. Ada Colau y Pablo Iglesias, los dos líderes anti-establishment más mediáticos del momento, se reúnen hoy para negociar la incorporación de Podemos a la candidatura ciudadana Guanyem Barcelona. El partido de Colau empieza así la ronda de negociaciones con diversas formaciones políticas de izquierda. Su objetivo, crear una candidatura unitaria para las próximas elecciones municipales. Pablo, por favor. Aquí abajo, Pablo. Vamos. Nosotros estamos aquí para romper el tablero político y para conseguir que el cambio sea la apuesta de la mayoría de los ciudadanos, vengan de donde vengan. O sea, la buena noticia es que confirmamos cada día más que hay una revolución democrática en curso, que el sujeto, por primera vez en muchos años, es la ciudadanía. Nosotros
nosaltres estem pretenent fer un procés de negociació i al mateix temps és el resultat del que anem a negociar. O sigui, és una mica complicat, no? O sigui, estem dintre de la negociació com si fóssim una força política i som el resultat de la negociació. Una cosa pot anar més en la línia d'una suma guanyem integrat per aquestes organitzacions. Què volem nosaltres? Què volem nosaltres? Està clar que l'imaginari Guanyem només acceptaria un logo amb Guanyem, no acceptaria cap sopa de lletres. Per tant, això és Guanyem. Però és que hem de pensar que la llista ha de ser convincent, engrescadora i no quotes, però no quotes no per formalisme o per prejudici abstracte antipartit, sinó perquè la llista sigui engrescadora. Jo vull tornar a això que és el motiu genuí. Tenim una hipòtesi perquè jo la vull sentir. No la tinc clara, la tenim o no? Allà va haver-hi molta tensió perquè el que s'estava obrint era realment que aquests 5 mesos que venen seran complicats. L'acord d'organització que teníem, que estava tancat, de cop i volta va explosionar i en aquell moment era un moment que va haver-hi l'única variació que hi havia és que... La gran novetat és que aquesta setmana han començat les negociacions de veritat, les de real polític, de les que no tenim ni punyetera idea i ens hem xocat de nassos amb la realitat. O sigui, fins ara nosaltres hem estat parlant de la necessitat de la confluència, com que som gent de carrer, doncs hem fet el discurs de la gent del carrer i hem parlat des del sentit comú i hem dit que ens hem d'ajuntar per objectius i que les sigles han d'estar en un segon plànol, però clar, en realitat després els partits són maquinàries que necessiten diners, que necessiten quotes i que tenen el cul pelat de fer aquest tipus de negociacions, a diferència de nosaltres. Ha sigut un cop molt dur perquè, clar, nosaltres veníem de la política de la cooperació contra la competitivitat, dels objectius, de la revolució democràtica, i ens hem fotut una hòstia, però que ha estat, monumental. Molt bon dia i gràcies per venir amb una convocatòria tan d'última hora i ràpida. Jo introduiré breument els fets. El Jaume Sens, com a advocat i portaveu de Guanyem, us donarà uns detalls més i després ja passem a les preguntes i així serà més àgil. El motiu és, com veieu en el comunicat, és fer públic, denunciar que un partit fantasma intenta usurpar el nom de Guanyem i que a més ho fa, malauradament, amb una certa complicitat inexplicable, en tot cas amb una ajuda del Ministeri d'Interior. Tenim l'associació, tenim el domini, perquè havíem donat d'alta el domini de Guanyem Barcelona, tenim aquest local, tenim la presència constant als mitjans de comunicació, tenim el logo, per tant, diguem-ne que tot aquest conjunt és el que fa que puguem dir que no hi ha ningú ara mateix que dubti que nosaltres som els creadors de la marca Guanyem a Barcelona. Entenem que això té a veure amb una lògica de vella política, de política de claveguera, de política de xantatge, de política de joc brut, que no respecta les regles del joc. Evidentment ja sabíem que no ens ho posarien fàcil i que ens ficarien obstacles, tot i així creiem que finalment la veritat i la coherència triomfarà. Jo ja em seguiré a tovallar ara mateix. De fet, per exemple, vinc d'una experiència brutal que és la de l'APA, on jo pensava que ja estava preparada perquè ja porto 5 anys en una intensitat brutal, en activisme 24 hores, siguent portaveu, siguent la meva vida pública, enfrontant-me als dolents, a la banca, als policies, al Partit Popular, ens han dit terroristes, ens han amenaçat de mort, ens han criminalitzat els mitjans de comunicació. Jo pensava, la veritat, que ja per aquest grau d'exposició, per això estava preparada. Però clar, la PA té una cosa que és màgica. I la PA... Mira, ja m'emociono parlant de la PA. De la PA ja m'emociono. És que trobo a faltar la PA. Això també és el cansament. Junto a la persona que mejor recuperar todo lo perdido cuando a la vida buscaba el sentido.
has vuelto a casa por Navidad. Sabemos que aunque ahora no estés tan presente, nos acompañas día a día. Sabemos que siempre estarás con nosotros. Te queremos, Ada. No solo quiero deciros que ahora sabéis que he empezado otro camino. En Guanyem las cosas no son fáciles. Estamos enfrentándonos a enemigos muy poderosos y sabemos que no va a ser nada fácil. Pero sí se Los días que lo paso mal en Guanyem, me acuerdo que los inicios en la paz fueron muy difíciles. Si esa aventura consigue ni un 10% de lo que ha conseguido la paz, habremos ganado. Jo no puc estar com l'Ada que he sigut sempre. Quan estava a la PA, per exemple, podia fer més pedagogia més fàcilment sobre la potència política, de mostrar les pròpies febleses, les contradiccions, els dubtes. El rol de l'activisme social et permet molt més mostrar això. I en un principi, de forma ingènua, jo havia pensat que això també es podria traslladar a una candidatura política i que feia falta fer-ho. Quan parlem de feminitzar la política, parlem també d'això, parlem que s'ha de poder fer política sense ser un home fort, arrogant, supersegur de si mateix, que tot ho sap, tot ho respon, que no té dubtes. Que hi ha altres formes, o sigui, el que hem volgut, i jo personalment, el que m'havia ficat com a objectiu era demostrar que es podia fer política electoral amb ambició de guanyar sense aquestes característiques, i tenint dubtes com qualsevol persona normal, i tenint contradiccions, i mostrant-les, i podent parlar obertament, però en canvi això no funciona en la política, perquè la teva pròpia gent et demana que estiguis sempre allà, que estiguis forta, que lideris i que no tinguis dubtes. Després del debat hi haurà una votació. Votarem sí a l'acord, no a l'acord i abstencions. Llavors, donarem per validat l'acord si hi ha una majoria qualificada de 2/3. Avui el que es vota són els acords de confluència, és a dir, si anem endavant o no anem endavant. Hem de tenir molt en compte que el que estem plantejant avui aquí no s'ha fet mai i molta gent ho ha somiat i ho ha desitjat molt de temps. I la possibilitat de guanyar a Barcelona ajuntant-nos molta gent diferent avui està més a prop que mai i és esperança per moltíssima gent. Guanyem és guanyem, no es marca la cara de ningú. I això també s'havia de visibilitzar en aquesta llista. I per tant, el número 2, en aquest sentit, seria el Gerardo Pisarello. M'hagués agradat que la confluència fos d'una altra forma. No era aquesta la confluència que jo esperava. Jo estic d'acord amb que aquest acord a mi no és el que m'hauria agradat. El que passa és que ens hem trobat que els actors amb què podem confluir tenien exigències. Si comparem les exigències que tenien aquests actors i el projecte o l'ideal que defensàvem des de Guanyem, jo crec que tenim un molt bon acord. Llavors jo espero que a partir d'ara el que passi a ser aquesta llista és només la part visible d'una família més grossa que el que vol és canviar Barcelona. Hem tingut aquest moment d'introspecció, hem tingut aquest moment intern, però ara cal que sortim d'aquesta endogàmia. Ara hem de tancar tot això de la confluència, hem de començar a construir la confiança, hem de començar a parlar molt clarament de quina és la ciutat que realment volem i quina és la ciutat que no volem. Sí a la proposta presentada.
abstencions, tenim 10. De nos, 5. I després, de 6, han sortit 148. Llavors queda aprovada la proposta. Tota una declaració d'intencions. Ada Colau ha presentat el seu equip a les portes de l'Ajuntament, que vol governar a partir del mes de maig. La seva candidatura, que finalment durà el nom de Barcelona en Comú, incorpora membres de Guanyem, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa, Podem i Procés Constituent. A només 3 mesos de les eleccions, Colau ha assegurat que Barcelona en Comú és l'alternativa a l'actual govern de Xavier Trias. D'alguna manera la gent m'està demanant que em comporti com a alcaldessa. I la veritat és que no ho tinc gaire pensat. Llavors, cada dia m'ho pregunto, em miro al mirall i dic què faria, com parlaria, com miraria una alcaldessa, una bona alcaldessa per nosaltres, no? I bueno, això ho penso cap enfora, però en realitat també comencen a passar coses estranyes que suposo que cada cop passaran més, no? Que és que notes que la gent et tracta diferent. O gent molt propera, per exemple, que s'apropa a tu i un amic seu li comença a fer moltes fotos. O que em comencen a arribar comentaris interns de la nostra pròpia organització de que tal persona se sent que no té possibilitats de tenir un paper important a Guanyem perquè jo no l'he considerat prou o no l'he reconegut prou. Ostres, comencen a passar coses on realment veus que la gent està tenint molt en compte, molt present, que tu ets ja, i encara més pots ser-ho en els propers mesos, una persona de poder. Li voldria posar cometes, però en realitat no m'he de deixar de tonteries. Estem parlant de tocar poder. Defensa de serveis públics de qualitat, no retallades y privatizaciones. Y contra la Barcelona elitista, de lobbies. Claro, nosotros tenemos la capacidad de cambiar eso. Las condiciones de trabajo y los problemas económicos. ¿Es muy chulería proponer eso? Nosotros vamos a cambiar eso, básicamente. Sí, ¿no? El plan de choque es eso, ¿no? El objetivo es claramente dar a conocer el proyecto. Y que Ada se presenta con una marca, o sea, posicionar Barcelona en común. Me parece genial, y de hecho yo venía bastante a proponer esto. O en una formulación un poco distinta, que es Amada, tío, sense Colau. Jo pondria Colau, Guanyem Barcelona, pero fem-ho tots, guanyem en comú. ¿Vale? Y de repente te está dando un mensaje que es vamos a recuperar la ciudad y vamos a hacerlo juntos. O sea, independientemente de que lo hayamos utilizado como marca o no. Yo creo que la palabra Ada Colau ahora mismo tiene un contenido que ya lo dice todo, no hace falta decir más. Pero ¿sabemos si de verdad la gente sabe quién es Barcelona en Comú y quién es Guanyem? La gente sabe quién es Ada Colau. Pero ¿lo sabemos de verdad eso o nos lo imaginamos? No, lo sabemos de verdad. Mi cara ya significa cambio, ya significa la paz y el activismo y el compromiso y todo eso ya está en mi cara. Y que en todo caso la duda es si sirvo para alcaldesa de Barcelona. Eso es lo que la gente no sabe. Plantegem aquest pla de xoc que en realitat té 4 grans línies d'acció, que són la creació d'ocupació digna, en segon terme la garantia de drets socials bàsics, en tercer lloc la revisió de privatitzacions i de projectes contraris al bé comú i finalment l'auditoria de la institució amb l'objectiu d'acabar amb els privilegis. Davant de la ciutat desigual i injusta de Xavier Trias i de Convergència i Unió, el 24 de maig, finalment la ciutadania tindrà una alternativa, que en aquest cas és Barcelona en Comú.
Bueno, pues seguimos en directo, 14 minutos para que sea las 11 de la noche. Le damos las buenas noches a doña Ada Colau. Muchas gracias, Ada Colau, por haber venido aquí a la sexta noche un día más. Contestar a nuestras preguntas y conocer la propuesta de Barcelona en Comú para la ciudad condal. Yo le veo con todo el respeto. Usted no tiene experiencia de gestión, no la tiene. Es decir, sí experiencia del activismo, que es muy legítimo. De gestión en la administración, de otras gestiones y de experiencia. Gestión de lo que es llevar una empresa, ¿no? Como es una gran empresa, que es Barcelona, una empresa de 2.500 millones de presupuesto, 12.000 funcionarios. Entonces, claro, yo la escucho a usted con estas ideas de autogestionadas, algunas, neocomunistas, etcétera, etcétera. ¿Usted sabe lo que significaría de impacto para Barcelona, lo que significa de huida de capitales, de la gente que no invertiría? Es decir, ¿usted es consciente de que una posición de izquierda radical como la suya haría que la gente no invirtiera? ¿A usted le parece de izquierda radical que se paren los desahucios, que se garanticen los suministros básicos, que se garantice la sanidad y la educación? ¿A usted le parece el fin del mundo? Eso no es competencia del ayuntamiento, usted lo sabe. A mí me parece de sentido común. Competencia de la comunidad autónoma. A mí me parece que en una ciudad rica como Barcelona, con recursos suficientes, lo que es incomprensible, yo creo que la propia ciudadanía no entiende y le da vergüenza, es que efectivamente haya unos pocos que cada vez sean más ricos a costa de empobrecer una mayoría. Yo creo que eso es lo que atenta al sentido común. No creo que se trate de radicalismos, al contrario. Luego hay que gestionar. Son luego hay que realidades conseguir concretas. 12.000 funcionarios. Son realidades concretas de personas con nombres y apellidos. ¿Cómo los va a liderar? Xavier Trias o Ada Colau. Un dels dos està destinat a ser alcalde de Barcelona després de les eleccions del 24 de maig, segons l'enquesta de La Vanguardia. Repassem amb en David Solans l'escenari que dibuixa aquest sondeig. Guanya Trias, però debilitat. Aconseguiria 11 o 12 regidors, un o dos menys que ara. Ada Colau entra en força. Barcelona en Comú obtindria 10 representants, el doble. Bueno, doncs avui he vingut acompanyada pel Luca, perquè en aquesta vida loca que tenim, aquesta setmana jo he estat fora, he estat a Saragossa, he estat a Madrid per fer xerrades, i aleshores el Luca m'ha vist menys, i aquest matí a sobre s'ha despertat a les 6 del matí i aleshores m'ha dit moltes vegades que volia estar amb la mama i que no volia anar a l'escola. I m'ha dit tantes vegades que he pensat que m'ho estava dient en sèrio i s'ha quedat amb la mama, oi que sí? Luca? Sí. Però bueno, estem molt cansats els dos, ens hem llevat a les 6 del matí i tenim molta son. Tens son? Sí. Hola, Rosa María. Hola, mire, le llamo de Barcelona en Común. Mire, soy Eusebio, llamo de Barcelona en Común. No sé si usted ha tenido contacto con nosotros, con el partido de Ada Colau. ¿No le suena? Te llamamos para comentarte una campaña que hemos lanzado, que es una campaña de financiamiento colectivo. Como sabes, nosotros como proyecto político nuestro objetivo es no depender de los bancos ni de los poderes financieros, sino de las personas. Cintia Nakazuka. Yo soy Eusebio, pero soy un voluntario que hace llamadas en nombre de Barcelona en Común. Llevamos recolectados unos 40.000 euros, pero nos faltan otros 40.000 antes del 8 de mayo. Entonces, ese es uno de los motivos por los que llamamos. ¿Tú estarías dispuesto a ayudarnos con una pequeña contribución? Està bé que ara les notes de premsa, per exemple, les fa la Marta. Jo. Ets tu. I això és fantàstic perquè jo vol dir que els matins ja no m'he de dedicar... Quan arribo a la feina estic treballant. Parlen de les bessures. Ara, aquí em parlen de les bessures, que estan brutes, amb fotografies i tot. I clar, llavors ho perdo tot. Com que ho perds tot? No, que escriuen tants mails, aquells de logística, i tantes fotografies de les bessures. Ara no sé quin dia és el plenari. El Trias es un candidato que lleva 4 años, que cae bien. Yo hace un mes pensaba, superar a CiU es rollo súper complicado. Ahora, tal como van las cosas, con la encuesta, con los nervios que veo en CiU y tal, yo pienso que tenemos opciones. El tema de la abstención es un problema para nosotros, pero que, digamos, hay un tipo de abstencionista que es
digamos, crónico, digamos, que es abstencionista y que es súper difícil de movilizar. Entonces, no nos obsesionemos con que vayan a ir a votar todos, pero sí que hay lo que se llama el abstencionista diferencial, que es que vota en algunas elecciones y no vota en otras. Y este votante abstencionista, que sepa que existe este proyecto, que implica Podemos, etcétera, más ADA, más una candidatura que no es un partido de toda la vida, etcétera, que eso yo creo que es muy atractivo para ellos. O sea, que sepa que existimos y que sepa que vale la pena realmente movilizarse el día de las municipales. Que yo creo que Ada tiene que hablar como alcaldesa y no como activista. Creo que aquí creo que tenemos que intentar hacer un giro un poco más claro. Yo he notado un cambio, ¿eh? Sí, yo también lo veo. Esta fase de ahora que ha empezado con ruedas de prensa y tal, yo lo he visto bastante más... Nosotros hemos llegado aquí, ¿por qué hemos llegado aquí? Entonces, si nosotros cambiamos, o sea, estoy de acuerdo que tienes que hacer estrategia y no tienes que ser idiota, ¿no? Pero si nosotros abandonamos, ¿no?, lo que ha sido nuestra principal arma y nuestros principales atributos por un cálculo electoralista y después fracasamos, no nos lo vamos a perdonar. O sea, un tema de coherencia, no de decir, oye, sabemos hacer lo que sabemos hacer. Quan diem que s'ha de canviar les formes de fer política, no només parlem de quan arribem a les institucions, parlem de tot, de com ha de funcionar un partit polític, de com s'ha de participar en el dia a dia, de com s'han de fer les campanyes electorals, no? I ara estem tenint també una mica aquestes tensions, no? I bueno, no sé, jo batallaré perquè no deixem de tenir veu pròpia i estil propi, perquè si ens deixem portar per les inèrcies de com s'han fet sempre les campanyes, és que això sempre es fa així, no? Això sempre s'ha fet així i això ha deixat de funcionar, amb la qual cosa ens hem de reinventar una altra forma de fer política i de fer campanyes. Clar, tenim molt poc temps i també és molt arriscat posar-se a experimentar quan, a més, hi ha tantíssim en joc. En las plazas. En las plazas. En las casas. En las casas. En los bares. En los bares. El run run. Tenemos más poder. El run run es defender el bien común. El run run es defender el bien común. El run run en las calles. El run run en las plazas. El run run en los bares. El run run es defender el bien común. La gente sencilla, la gente común, la gente honrada, tenemos el poder. En las calles. El tema es que en el momento en el que sale es un momento de asumir un riesgo, sacar esta. Entonces la puede petar o puede que los medios y los contrincantes nos digan poca seriedad, tal. El kit está en si viraliza o no viraliza. Y eso no lo sabemos, o sea, todos son hipótesis. En las calles. El run run en las plazas. El run run en los bares. El run run. Me hace muchísima ilusión dar la palabra a dos personas que no necesitan presentación. El Gran Wyoming y Ada Colau. ¿Quién me lo iba a decir a mí hace un año, no te digo hace 2 años, que iba a estar con el Gran Wyoming en una tarima con tantísima gente en una plaza? Has tocado el techo, Ada, has tocado el techo. Y aquí ya puedo morir, De aquí a la alcaldía, ya no hay más. No hay... Tenemos que tener la conciencia clara del poder de los ciudadanos. Los ciudadanos somos los que construimos las cosas. Todos los monumentos que vienen a ver los turistas, lo hicieron personas. Todo esto que nos rodea, esas sillas, este micrófono, lo han hecho personas. Nosotros lo construimos todo. Y nosotros tenemos que ser testigos, partícipes y autores de nuestra historia. Y tenemos que construirla, caiga quien caiga. Y ese es el tema.
Hay que corresponsabilizarse, nadie lo va a hacer por nosotros. Ese es el mensaje principal. Tenemos un montón de trabajo por delante, un trabajo maravilloso, apasionante, pero que requiere el compromiso de que cada uno, en la medida de sus posibilidades, ponga su granito de arena. Está en nuestras manos i solo és qüestió de que vayamos a por ello. No, sí, de fet, encara passa ara que hi ha gent que et diu això, quina facilitat de paraula que tens, que valenta ets, a tu et surt fàcil, i en realitat encara et veus com si fossis una altra persona, no? Tu et veus des de fora i és com si fos una altra persona. Per diferents motius, des de petita tenia com el complexe de la rara, de la diferent, era filla de pares hippies, i encara que vaig anar a una escola progre hippie també, de la transició, on hi havia més fills de hippies, però bueno, em vaig fer més amiga de la que era filla dels més hippies també, perquè sí, perquè ens enteníem amb el que passava a casa. Però hi havia una estranyesa amb com funcionava el món i com funcionava a casa meva, amb la qual cosa, com que t'acostumes a ser una mica la rara, la diferent, la que pensa coses i diu coses no habituals, i aleshores això fa que facis el teu micromón. A més, els meus pares es van separar quan tenia 3 anys. Bueno, crec que podrien ser uns quants dels elements que van fer que jo fos una nena més aviat tancada, que es tancava l'habitació amb els llibres. Els llibres eren el meu tresor, i des de molt petitona vaig arribar a ser tan friqui que recordo que molt petitona, no recordo 15 anys, però molt petitona, li vaig demanar als Reis com a gran regal, el que volia era el Diccionario Enciclopédico Larousse. I després me'l van portar als Reis i em va fer moltíssima il·lusió i el conservo fins ara. I la meva passió era buscar paraules al Diccionari Enciclopédico Larousse i subratllava cada paraula que consultava. I aleshores m'agradava després anar mirant el Diccionari Enciclopédico i anar veient totes les paraules que havia consultat i que havia après i m'autoexaminava veient si me'n recordava del que significaven aquelles paraules. Bueno, ja no explico més coses perquè si no cada cop semblo més friqui. Però bueno, en tot aquest cúmul de circumstàncies es podria entendre per què podria dir jo que la meva infància i joventut era una noia més aviat tímida. Una mica friqui i una mica tímida. Però clar, ara ets imatge pública d'una candidatura que vol guanyar les eleccions ni més ni menys que Barcelona. Aleshores la teva imatge passa a ser una qüestió important i una qüestió col·lectiva. I aleshores, clar, es comença a plantejar molt de tacte. Els meus companys m'han fet notar que haurem de fer fotos per la campanya i que hem de treballar el tema de la imatge. M'ho han dit així, hem de treballar el tema de la imatge. M'agradaria que em resultés una mica més fàcil cuidar-me i saber-me pentinar mínimament, però sempre ha sigut un inútil per això i a més m'ha fet molta mandra, molta mandra. Molt bé, estàs molt guapa, tia. Aquestas marcas. Pero, o sea, ¿con esta camisa la vamos a sacar? No, está claro que no cuentan. Yo les contaría todas estas de rojo, vamos. Y ahora las de rojo, alguna está muy bien, ¿no? Puedes hacer diferentes propuestas a lo mejor para que elijan, ¿no? O hacer 5 opciones, por ejemplo. Sí, primero vamos a seleccionar de cada pack pues un par. Está guapa. Nosotros tenemos 45 días para un objetivo concreto que es o bien colocar una marca o bien colocar un candidato. Los dos no puede ser. Nuestra idea es, para resolver el doble eslogan, sería formalizar de forma casi logotípica uno de ellos, que sería la con la alcaldesa, siempre acompañando al eslogan principal, que es "Se me ha dicho, guañé en Barcelona". A mí me gusta más otra foto de la serie, que sonríe, pero que creo que es más natural.
Yo sobre eso no tengo opinión, vosotros decirme cuál foto, yo hago Bueno, pero és que són 600.000 o 1.200.000 fotos que s'imprimiran, vull dir, és un tema important. Llavors, quin problema hi ha en que una de les eines que ens ha de fer guanyar aquesta papereta electoral tingui la cara de dades? Que no entenc quin és el problema. El problema és un camí que han recorregut fins als partits que diu que a la papereta ha de sortir el logo. Doncs per què hem d'assumir aquesta lògica si l'eina que es pot fer assolir l'objectiu és que durant 10 hores la cara de dades estigui a la papereta? És que no ho entenc. A mi el que em transmet és molt personalisme, molta jerarquia i no precisament el discurs que fem de construir en comú i de construir de manera col·lectiva. Aquesta cara, posar-la, reforça la idea de que això és Ada Colau i los fans. És així, és així. És una imatge que consolida la idea de que el projecte es basa fonamentalment en una persona. Tenemos el mejor valor que podemos tener para ganar esta ciudad. Y ahora estamos dándole un valor que nosotros tenemos muy claro, que tenemos que utilizar el símbolo, porque Ada es un símbolo, no es simplemente una persona, que agrupa una cantidad de valores, ¿entiende? Que porta a una candidatura ganadora. Y es un elemento que lo hemos utilizado hasta la saciedad, porque no entiendo cuál es el remilgo de que esté en la papeleta. El mateix dia que s'inscriu el logo i apareix publicat que el logo és aquest, avançar-nos a qualsevol tipus de crítica i dir nosaltres no som un projecte personalista i som un projecte col·lectiu i som Barcelona en Comú, però ens han robat el nom, B, tal, i posarem tàcticament a la cara de la papereta. Es una pura herramienta de comunicación y hay que usar todas las que tengamos a mano, ¿sabes? Si queremos ganar, ¿sabes? Esta es la cosa. Has vingut amb l'Adrià? No, vindrà després, però m'acompanya el Manu. Val. Ada Colau, avui ens trobem a un mes i 2 dies que li disputis l'alcaldia al Xavier Trias. O això estan dient les enquestes. A mi si hi ha una cosa que m'agradaria tractar és una notícia d'ahir que algú el pot haver sorprès. Tu sempre has sigut una persona que has fugit o has intentat fugir perquè no t'han deixat dels personalismes. Però aquesta idea que està molt bé, Ada, per mi xoca una mica amb el que hi llegim que la fotografia d'Ada Colau apareixerà a les paperetes electorals. Tu critiques de la vella política aquest personalisme, aquest hiperpersonalisme, i en canvi tu ara el protagonitzes. Qui m'ho havia de dir a mi? Quan va sortir tota la polèmica del Pablo Iglesias en Podemos, quan es van presentar les europees i la seva candidatura, la de Podemos, va decidir posar la cara de Pablo Iglesias a la papeleta, jo vaig ser de les que va participar a les xarxes a la crítica, no? Vaig dir, però no ho entenia, què vol dir això de fer una candidatura en tan poc temps, tan centrada en una persona mediàtica i posar la seva cara a tot arreu, fins i tot a la papeleta. Tu ja saps que jo sí crec que la política ha de tenir líders. Ja veus, el primer que hauràs de pagar, tothom vol l'Ada Colau i penses que això pot eclipsar una mica el projecte? No és veritat que la gent només esperi de mi que jo faci de cara visible i ja està. No és veritat, ni de la nostra pròpia organització. O sigui, la gent espera de mi un principi d'autoritat. La gent, inclús la gent propera, molt propera, amb la que fem el discurs oficial de que jo he de ser només la cara visible d'uns valors col·lectius i d'una altra forma de fer, però finalment, quan hi ha tensions en el dia a dia, la meva pròpia gent em ve a buscar per dir resol això perquè ets l'única que té l'última paraula. Manu, però si fos que vinguessin a un acte nostre, que vinguessin al nostre local... Sí que no ens entenem perquè no estic d'acord amb vosaltres. Si anem allà no anem de pardillos, que és el que estaríem fent ara mateix, perquè jo sento que vaig a cegues i no en tinc ni puta idea de què em trobaré, i una candidatura guanyadora no pot anar així per la vida, i hem d'anar en grup, rodejant-me, i nosaltres decidint on em col·loco. M'entens? No trobant-me jo allà al mig, a merced de los medios i tal. Això és el que hem de fer també nosaltres. Estic d'acord en anar allà, controlar la situació i controlar el teu missatge. Quan ho he dit jo ara així, tu estàs a la defensiva i no t'ho havies plantejat. Bueno, però que no m'hagi plantejat no vol dir que no estigui d'acord, ara. Tu t'has plantejat i m'has convençut. Estem dient tota l'estona. I hi ha alguns dies que se m'està fent dur, bastant dur. I especialment també pel tema Luca, que l'estic començant a veure ja molt poc, i això m'està començant a posar de mal humor.
Hola, són les 8. Avui, 8 de maig, la campanya electoral ja està en marxa. Convergència i Unió va obrir la campanya des del barri del Guinardó. És la quarta vegada que Xavier Trias es presenta com a cap de llista, però amb la diferència que ara ho fa des del govern. Diguin el que diguin les enquestes, no se les cregueu, guanyarem i governarem. Jaume Collboni reivindica l'experiència i la trajectòria del PSC a l'Ajuntament i s'erigeix com l'única esquerra capaç de governar la ciutat. Voteu socialista! Voteu al PSC! Amb aquest gest, els candidats d'Esquerra van marcar el començament d'uns comicis que consideren cabdals per al futur del país i per reforçar Barcelona com a capital catalana. Si algú ens diu que la capitalitat de Barcelona no és important, és que aquest algú no ha fet els números. Barcelona en Comú, juntament amb Convergència, van ser el blanc de les crítiques d'Alberto Fernández Díaz, del PP. Xavier Trias vol la independència de Catalunya i jo vull una Barcelona independent d'estelades i d'antisistemes com Ada Colau i Pablo Iglesias. La seva candidatura ha convulsionat les perspectives electorals de Barcelona. Hi ha enquestes que la donen com a primera força, n'hi ha altres que la donen com a segona. En qualsevol cas, és evident que aquesta campanya serà especialment trepidant. Sé que hi ha alguns de vosaltres que teniu ganes de preguntar, de participar, com que a més representeu a sectors importants dins d'aquesta ciutat i sensibles a efectes del que pugui fer l'Ajuntament de Barcelona a partir del 25 de maig, doncs també durant l'interrogatori, durant el col·loqui, plantejaré, us donaré la paraula a alguns de vosaltres. He de reconèixer que quan vaig veure per primer cop el meu anunci d'una intervenció amb logo d'una entitat financera, més enllà del nom concret, produeix una certa incomoditat, és cert. Però no passa res, perquè Barcelona en Comú és una candidatura àmplia que pretén governar aquesta ciutat i que vol fer-ho per tothom, i el que estem demanant és una política de drets. A part de l'habitatge està el tema dels subministraments bàsics, tenim un 10% de pobresa energètica a la ciutat que no ens podem permetre. Alhora cal, evidentment, generar ocupació, no només generar ocupació, lluitar contra la precarietat de la ciutat, que és creixent. Vaig accelerant. Cal acabar el tramvia. Tenim 2 trams de tramvia interromputs al mig i, per tant, cal acabar el tramvia. Una altra prioritat, suposo que voldran acabar l'esmorzar, claríssima, és la cultura. Cultura és un dels signes distintius d'aquesta ciutat. Barcelona té una riquesa cultural enorme. No torno a fer un guió tan llarg a ma vida. 2 folis com a molt i llavors ja s'enrotlla. Si és de 40 minuts, de 10 minuts. Vaig arribar a les 10 de la nit i em vaig mirar les 10 pàgines que m'havia enviat. I sense impressora per imprimir. Que fàcil. Jo en el rol hi estic entrant, però sí que és veritat que encara tinc por, tinc molta por de sentir-me com flotant, que a més és el que veus també que li passa als polítics professionals, el que passa és que ara ho entenc una mica més, empatitzo una mica més amb els polítics professionals, o sigui, segueixo sent, no vull ser com ells i no vull convertir-me en una política professional, en el que avui és una política professional, però els entenc millor, perquè si cada dia has d'estar parlant d'un tema diferent, en un lloc diferent, amb gent diferent, és com difícil estar realment connectada amb el cordó umbilical a la realitat i a la terra i sentint i dient cada cosa que dius, cada cosa que fas. Però, en canvi, jo no sé fer política si no és així. Yo mañana por la mañana puedo venir a partir de la 1:00. Digui què? Hosti, que guapo, xato. Què li sembla? Mariano, diu Mariano. Mariano, Barril Gràcia. De 96 anys. Exmembre del PUM. Xato? El turisme és un dels principals actius i font de riquesa de Barcelona. Però el problema és que està fora de control. Però al mateix temps. Però per això, hi ha una manera que és dir, volem impulsar un turisme sostenible. Per això governarem el model i aquí no et fiques a l'adversativa del pero. Digamos que ningún día se quede nadie sin hacer nada y que Cap Spy diga, ostras, pues yo del miércoles al sábado tengo libre. No tienes libre, seguro que ella cosita que puede echar un cable. Ya te la ha pasado, yo lo lanzaría otra vez ahí. Aprovechar incluso ahora, por ejemplo... Oye, digo 2 cosas solo que me tengo que ir pitando. Facebook, Barcelona en Común. Hemos sacado 2 posts, el de feminismo y el
Com sempre, el que cal és anar a les causes dels problemes. I en el cas de Barcelona, la principal causa de la contaminació és l'ús del vehicle privat. Que l'Ajuntament no construït el centre de serveis socials en aquest mandat, com una mostra... No hay con lo de abajo. Us volia ensenyar això, que és que la vaig rebre ahir, una carta de l'Ada Colau, dirigida a l'Ada Colau. És graciós. Estem a casa meva, enmig de la batalla electoral. I, de fet, ja no podem fer ni el videoconfessionari com el fèiem en el format habitual, perquè això, efectivament, és una guerra i tenim un munt de cites cada dia i no tinc temps gairebé ni de vestir-me, com qui diu. Hola, m'agradaria que feren una mica de silenci, gràcies per vindre. Ara sortiran un moment els 5 alcaldables per fer unes fotos. Una de les novetats d'aquests dies és que ja he fet 2 debats electorals, pròpiament dits. I si una cosa no m'agrada o no m'interessa, se'm nota de seguida i em fa baixar la tensió i això m'ha passat en els debats electorals, que m'he trobat allà i he pensat, no em crec res del que està passant aquí, és tot mentida. I estar enmig d'un debat electoral que saps que s'està televisant en directe i deprimir-te és el contrari a una estratègia electoral guanyadora, diguem-ne. Demanaria que, per començar, quin és el model de ciutat, la ciutat de Barcelona, que proposen. I a partir d'aquí parlarem de quines obres s'han de fer, què s'ha de millorar. Que ha de ser una ciutat que doni resposta a les necessitats socials de la gent. Un lloc on poder viure amb totes les garanties dels drets socials bàsics garantits. Una Barcelona adreçada a les persones per garantir els seus drets bàsics, no? L'habitatge, l'educació, la sanitat. Són tot homes que dominen la situació, que tenen frases per qualsevol cosa, que en els debats estan tots d'acord perquè tots estan en contra de la pobresa i a favor de la democràcia i contra la corrupció. Aparentment tothom està d'acord amb tot. Quina relació tenen vostès fora dels debats i fora? Quina relació mantenen? Magnífic. Excel·lent. Cordial. Barcelona uneix. No es coneixia, diguem-ne. Ens hem trobat només en els debats. Ens hem trobat en els debats, sí. Vol dir que això jo crec que és bàsic mantenir la bona relació entre les persones. Cada cop que he anat a un dels debats electorals on estaven tots els candidats, m'he sentit una intrusa, però a més sense tenir ganes de sentir-me inclosa. O sigui, jo he sentit clarament no vull formar part del vostre món. Igual és un tuit o així que m'ha enviat un missatge. No, perquè no, res. Sóc un bèstia sempre ho dic. Però em vaig llegir 3 o 4 seguides, totes bastant bones. La meva era la més suau. Això, que va dir que estava com una regadora, després va dir que... De tu també va dir una cosa fantàstica. Sempre fa acudits. Ell sempre té una cosa, se l'ha d'entendre. Després que faci més gràcia o menys. No, però en aquest cas no era la conversa, diu, tal, s'ha sortit superdivertit, tal, està amb la regada, m'ho passo... Com? Perquè valoren. Jo soc l'hiperindependentista, sempre té unes frases així. L'alcalde separatista. No, separatista no, tu no. Independentista. No, separatista no. Us vaig a buscar un moment al telèfon. O sigui, ja no és només colar-te fins aquí, no? Que és el que hem fet fins ara, obrir una esquerda i colar-nos en un lloc on no ens havien, en un ball que no ens havien convidat i ens hem colat. Però ara que ens hem colat, ara volem canviar el ball i volem que el ball sí que sigui nostre. I això és diferent. A mi l'únic que m'ha passat pel cap en el poquíssim temps que he tingut per pensar, perquè el ritme realment està fet perquè no pensis, l'únic que m'ha vingut al cap és estar fora de l'Ajuntament, o sigui, estar el mínim possible dins de la institució i estar el màxim de temps al carrer, parlant amb la gent, visitant el territori, perquè
Perquè està clar que si tu et mous en aquests passadissos tan bonics de l'Ajuntament, amb aquestes sales tan precioses, on hi ha aquests homes que dominen la situació i que parlen de la manera més apropiada, on hi haurà molta gent del personal de l'Ajuntament que està acostumat a funcionar sempre de la mateixa manera, i on el llenguatge serà un llenguatge determinat i no un altre, està clar que encara que tu aconsegueixis entrar amb força allà dintre, si tu no aconsegueixes sortir d'aquestes regles del joc, les regles del joc guanyaran. Segur que no sóc més útil, on he estat tota la vida, a peu de carrer, amb milers de companys i companyes, lluitant pels nostres drets. Vols dir que havíem de fer aquest pas? Però després, fora d'aquest moment del debat, passa la nit, hem dormit poc, estem cansats, però vinc a una plaça com aquesta, a Nou Barris, que està plena de gent, que esteu tots vosaltres, i me vengo arriba! Volem que Barcelona no només sigui la ciutat més justa, sinó que també sigui un exemple pel món. Una ciutat, en definitiva, capaç de protagonitzar un canvi cultural que eixampli l'horitzó d'allò possible. Creiem que tant a Ciutat Meridiana com a Nou Barris fa molt de temps que estan dient que no volen caritat, que volen justícia. Quin és el projecte de Barcelona en Comú i tota l'experiència que hi ha darrere del que estem proposant avui. Efectivament, alguna cosa està canviant de veritat. I està canviant de veritat perquè està canviant des de baix. I això és perfectament viable, només cal voluntat política i per això cal una candidatura com Barcelona en Comú liderada per la ciutadania. Era impensable fins fa molt poc que arribessin unes eleccions i no se sapigués quin serà el resultat. Estan sortint enquestes, hi ha molta emoció al carrer, es percep, es respira, hi ha un ron-ron que no para de créixer. Nosaltres podríem parlar d'escoles bressol, podríem parlar de serveis socials, podríem parlar de desigualtat de serveis socials, podríem parlar d'habitatge. El tema és que et vulguin col·locar el tema de la independència. Llavors aquí, si tu respons a això... Vaig votar sí perquè hi ha un bloqueig amb l'Estat i perquè crec en el dret a l'autodeterminació i davant de l'arrogància del Partit Popular em semblava inacceptable i per això em vaig mobilitzar pel dret a decidir i vaig votar sí. En les properes eleccions, depèn. Si hi ha un procés ciutadà que planteja canviar les regles del joc, democratitzant la democràcia, acabar amb la corrupció, podria tornar a votar sí. Si hi ha un procés cooptat per Convergència i Unió que utilitza el poble per intentar tapar les seves retallades i la seva corrupció, votaria que no. Clar, llavors, el tema és, que tu, a l'hora de respondre, si et fan una interpel·lació o alguna cosa, tornis a situar un tema de dir, dit això, jo vull també parlar... Amb Anita de Colau compartia junta de la Fundació de Barça amb Fèlix Millet i Ura Marín. Hola! Deixa'm-ho veure. Però això on? No sé, Llibertat.cat. però vaig a respondre. Llibertat.cat, però això és de l'Esquerra Indepe. És de l'Esquerra Indepe, aquest portal. Tu no has estat a cap junta. Què collons ha de junta, porta? Però vull respondre, tio. Sí, però fes-ho tranquil, respira 2 minuts, perquè no s'acaba el món i fes-li el millor tasca possible tranquil·lament. Tranquil. Va, doncs que tinc poca bateria. Jo tinc cargador, Adrià. Pues amb aquests cabells és por. No me'ls veuen els cabells. Però jo sí te'ls veig. Com pots comprovar en qualsevol memòria de la Fundació, soc un treballador ras que forma part de l'equip tècnic. Mai de la Junta. Gràcies. No, gràcies, què? Sí, gràcies. Gràcies de què? Mesquí. Comprovant veu a moment. Amb alta. Amb alta?
Tot això entra de ple en una campanya que, com a mínim, a la ciutat de Barcelona està clarament ja bipolaritzada entre les candidatures de Xavier Trias i Ada Colau. I si això ja us semblava, Xavier Trias avui ho ha oficialitzat, Sandra. Sí, perquè fins ara ho deien les enquestes, que només un dels dos pot ser alcalde, però és que ara és el mateix Trias el que demana concentrar el vot per evitar sorpreses. Sisplau, si no es concentra, hi haurà gent que sí que concentrarà el vot. I ens podem emportar una gran sorpresa que ningú vol. Aquesta nit a les 10, TV3, Catalunya Ràdio i el portal de notícies 324.cat emetran l'últim debat entre els candidats a l'alcaldia de Barcelona, moderat. Hem proposat una cosa fonamental que s'està fent a altres ciutats europees i aquí ningú més ho ha plantejat, que és fer un institut municipal de crèdit. Ara, d'aquí, de formar titulars, vostès en saben molt, però nosaltres el que hem parlat és de donar suport al comerç de proximitat, que és el que ens importa. Jo crec que és important, que com és un tema amb el que voldran punxar, t'interrompran. És a dir, que jo crec que inclús abans que el de comerç de proximitat, que sembla que t'estiguis anant per les rames, escolti, nosaltres hem dit que estudiarem una mesura, estudiarem que està triomfant a tota Europa. Tema i solució, perquè ja tu saps, pla de xoc, segell. Jo faria crítica i solució, crítica i solució. Llavors seria desigualtat, pla de xoc. Atur i precarietat, segell de qualitat. Desnonaments i lloguers, parc d'habitatge social, i beques menjador i sanitat. Jo ara ho pensaria diferent per això. Ara, en lloc de pensar-ho a ser com llistat de coses que en realitat també són amorfo, jo ara pensaria en la gent que ens està mirant. I no pel teu programa. Gent gran, dones... Classe mitja. Classe mitja. Jo faria un verd com el que portava la Carmena l'altre dia. La Espi anava de vermell i ella anava de verd. Semblaven... Ha d'estar guapa. Sí. Ha d'estar guapa. Ha d'estar guapa, per això. Per què no lo blanc amb lo gris? Li queda bé, tio. Sí, és millor blanca. Una blanca... Ada, mira, voy a ensenyar una cosa. Del debat que t'havia de fer. Sí, no costa llistar. ¡No! ¡Qué cabrona! Querida, queridísima Ada, hoy tienes un debate muy importante. Sabem que tens molt bons assessors. Pero también necesitas a las mejores asesoras. O sea, nosotras. Habla despacio. Ponte un color chulo. Vermell o verde. Central escrache. Alegre y primaveral. Y no te muerdas las uñas. El pelo, Ada. El pelo. Natural. Y despeinado. Y oblida't de las cámaras. Pero lo más importante, Ada. Sigas tú mateixa, Ada. Y olvídate de tanto argumentario. Si ya te lo sabes todo. Y si en algún momento dudas... O si intentan ponerte nerviosa. Acuérdate del primer desahucio que paramos. De las primeras asambleas. De criminales. Que te salió del alma. Acuérdate de cómo yo llegué a la paz. ¿Y yo? Que no paraba de llorar. De la fuerza que nos ha dado. Y de la esperanza. Ada, ens has ensenyat a ser valentes. I ara ens toca recordar-te que no estàs sola. Quan tu parles, parlem totes. Ada, avui s'acord. Vamos, Ada. Malditos! Estem tots aquí, ja. Sí, ja estem tots. Com estàs? Què tal? Molt bé. Un poquito de vaselina. Bueno, forma sobre abans. Molt bé, ja estàs. I dos assessors, dues persones. Això sí, comencem per saber i confrontar aquest punt, el model de ciutat. El que s'ha dit és que vostè no fa el que hauria de fer, que per exemple és escoltar els veïns i les veïnes i fa un port de luxe i es nega a escoltar... Home, no, perquè totes aquestes intervencions que hem estat descrivint les ha fet contra l'opinió dels veïns impedint consultes. Ho emmerda tot. I jo crec que no ha de ser així. Perquè vostè parla de participació sempre, però ha negat totes les consultes del mandat. S'ha proposat des del veïnatge fer consultes amb la Marina de Luxe de Ciutat Vella i Aliança amb el Partit Popular la van negar. Vostè parla de diàleg, però després no dialoga amb ningú. Mire, Colau, usted habla mucho, pero no dice absolutamente nada.
Ya se lo he dicho más de una vez, su discurso es maduro no por sensato, sino venezolano. Usted está muy acostumbrado a esta forma de decir las cosas. Y estamos hablando... Ve cómo usted interrumpe, es que usted está muy acostumbrada a estos totalitarismos venezolanos y cubanos que tanto le gusta a usted y al señor Pablo Iglesias. Le chifla, les pone. Vostè i el senyor Albiol parlen de les persones immigrants com si no fossin persones, com si fossin ciutadans de segona o de tercera, com si fossin sospitosos i contribueixen a criminalitzar a persones que són els nostres veïns i les nostres veïnes i que han contribuït, igual o més que vostè, a fer créixer la nostra ciutat, que l'han construït literalment en molts casos i que no poden quedar excloses ni de la sanitat ni de cap altre dret bàsic. Aquesta ciutat té menys immigrants. No està d'acord que els immigrants compleixin la llei com nosaltres? Senyor Fernández, estic d'acord amb que tothom, començant pel seu partit, Per què no es preocupa pel seu partit que no compleix la legalitat i es dedica a robar i té tants casos de corrupció? Per què no es preocupa perquè Bárcenas compleixi la legalitat? Molt bé! Que sí que estan a la base d'aquest increment de l'expectativa en les enquestes. Hi ha una certa retòrica que sona molt bé. Jo li he preguntat a Ada Colau sobre aquesta qüestió. L'anàlisi del per què d'aquest ascens en l'expectativa de vot de Barcelona en Comú. L'altre dia vaig parlar amb un conegut budista i em va fer un consell que he pensat que podia ser útil. Em va dir que quan estigués en situacions tenses, que en la campanya electoral són quasi totes, i sobretot amb debats electorals i amb rivals que burxen i que busquen la confrontació, que pensés internament una frase budista que és «Lo siento, te perdono, te quiero, gracias». I aleshores això serveix per relaxar i per estar en pau amb tu mateixa. Bueno, ja l'última. T'hi veus o no t'hi veus? D'alcaldessa? Clar que sí. Ara sí. No ha sigut fàcil, però ara m'hi veig. Sí, m'hi veig perquè els altres ja m'hi tracten. Dels altres partits estan tots histèrics de la vida i ens estan criticant tot el dia perquè ens veuen que tenim possibilitats. I m'hi veig perquè tenim una organització brutal que està fent un miracle, un esforç titànic, i tot el que els altres no estan aconseguint amb tot el dineral i les influències i el coneixement que tenen de l'administració, i nosaltres, que ho teníem tot perquè ens donguéssim per tot arreu, estem allà com a jabatos guanyant posicions. Sí. Dona. Et seguim, Laia. Sí, hola. Hola, sí. Hola, sí. Dani, si se puede. Fade out. Poco a poco, ¿eh? Vale, som-hi. Vale. He parlat ja moltes vegades en públic, però us asseguro que avui aquesta plaça impressiona molt. Com a dona, com a filla, com a mare, com a companya, com a amiga, amb tota la humilitat del món, però amb tota la determinació, perquè sóc molt conscient del que està en joc el 24 de maig, us dic que jo vull ser la propera alcaldessa de Barcelona.
Han passat 10 mesos, no?, des que vam començar. No, és que sembla molt més, de la quantitat de coses que han passat i del que hem sentit. Hem tingut moments de muntanya russa, d'enfonsar-nos, de pensar que això era impossible, que érem massa caòtics i que no ens en sortiríem. I després hem passat a veure que efectivament sí que podíem i de cop ara ens veiem que potser guanyem, no ho sabem, però podríem guanyar. Perquè és veritat, o sigui, a mi em consta com a cara visible que hi ha molta gent que té molta esperança i moltes expectatives en aquesta victòria. Així que, sigui com sigui, la responsabilitat és brutal, però no tinc ara mateix ni una miqueta de dubte que hem fet el que havíem de fer. Provocaciones, descarados, no siempre las novedades traen buenas nuevas. Ostres, el DNI. Típic que ens deixem el DNI. Tu el tens? Ja no miro. Alfred Bosch ens desitja sort. Vamos. Que surtis. Allà anem a veure. Merci. Sí, amb trompeta, hem d'arribar amb trompeta, Hem d'arribar amb trompeta allà. Va. Les autoritats, sí senyor. Perfecte, más bé. A ver si se consolida esta coalición de Ada Colau, una coalición que recordemos que alberga Iniciativa per Catalunya Verds. Sí, s'està fent real aquest escrutini, el que passa que no l'estan fent públic de manera oficial, que és el que nosaltres estem en condicions ara de conèixer, i per això donem pas a la Núria i al Carles perquè ens obrin els ulls. Comencem a Barcelona, però atenció perquè ho fem amb un 1,5 escrotat. Ada Colau està guanyant les eleccions. Doncs sí, uns resultats, com diem, que hem d'agafar amb prudència, però Ada Colau es situaria per davant amb 14 regidors, seguit de Convergència i Unió, que es quedaria amb 7. Efectivament, és tan baix que una mica ens ho hem vist, però ja està. Estem guanyant el Baix Guinardó. Estic comptant i és un tsunami. I la CUP flipa 4 mínim i Horta Guinardó s'han pujat més la participació. Segons el Ginsus queda cura el sondeig. Doncs estaríem parlant d'un resultat històric i seria tocar realment el poder a l'Ajuntament de Barcelona i encapçalar l'alcaldia. Ada Colau co-founded the
eviction plan for people affected by mortgages. Barcelone pourrait bien devenir le laboratoire de la gauche alternative avant les élections générales. Però encara que no han sortit i no sabem encara quin és el país, els somrients, no sabem si encara els ànims es mantenen en aquesta sala. Que en posta podria haver-hi una majoria més a més absoluta, noves dades... Convergència puja un sí, i es queden efectivament. 9, es manté Barcelona en Comú amb 12. Sí, ho puja un. Sí, ho puja un. Això serà l'infart avui, senyors. Gràcies, Núria. Atenció al marcador de Barcelona perquè ara ha canviat. Veuran, i ho veuran ara mateix de cop, amb el 87,5% escrutat. Atenció, perquè aquestes dades subratllen el frec a frec. Veiem 11 en Comú, 10 Convergència i Unió, Ciutadans en tercera posició, 5, Esquerra Republicana també 5. Aquestes són imatges en directe des de la seu de Convergència i Unió a l'hora de conèixer aquest marcador que ens tenia tots realment una mica angoixats perquè portava molta estona amb el 38% i ara s'ha actualitzat i queda de la manera que veuen. Dèiem que aquest frec a frec a l'Ajuntament de Barcelona... Gairebé amb el 90%. Gairebé amb el 90% del vot desnonat. Ja estem al 90, Hòstia, això serà infart, realment. Veiem ara mateix... Està al 98, s'ha infart. Uala. Dios. Mare meva, és molt fort el que m'està passant aquí, Loret, què hashtag tenim? Com va, David? Podem tenir una mica de silenci? M'està trucant Trias. M'està trucant el Xavi Trias. M'està trucant el Xavi Trias. Hola. Sí, què tal? Què tal, com estem? Moltes gràcies. Sí, sí, ha estat molt disputat, això. Molt bé, doncs moltes gràcies. Sí, i tant. Molt bé, molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies per la trucada. Vinga, una abraçada. Adéu. Podem guanyar!
En virtut d'aquests resultats i havent obtingut la candidatura presentada per la senyora Ada Colau Vallano, 21 vots, que és la majoria absoluta dels membres de dret de la corporació, aquesta presidència proclama la regidora senyora Ada Colau com a alcaldessa electa de Barcelona. Jo no canto per la veu, ni tampoc per la seguida. Canto per un amic meu que per mi donaria la vida. Jo no canto per la veu. La ferradura i la sot i la ferradura. Fan la palla més menuda.